El Barça que jugaba en Pinto a la portería, Adriano y Maxwell a los laterales, la parella central del Barça B, es a dir, Fontàs i Bartra, Thiago Mascherano y Keita al mig del camp, Pedro, Boyan y Jeffrey al davant. La primera oportunidad en esta acción individual que ha fabricado al començament del partido, tot just al minuto 10. Aquest home, Adriano Correia, sortint des del lateral, a bascular cap al centre, xuta amb la cama esquerra, bona resposta del porter Nauzet. Un minut després, aquesta acció en què se li ha marcat un fora de joc dubtós, si més no, a Jefferson Suárez. El Barça exercita el domini des del començament del partit, com era d'esperar, i buscava el que comentàvem, aquest gol que ja des del primer moment els pogués donar la tranquil·litat. Aquí Ramírez Domínguez no ha estat massa ben assistit, Guardiola que segurament ja començava a intuir que les coses anaven per bon camí, i més després d'aquesta jugada llarga que acabarà amb el primer gol del Futbol Club Barcelona. Observem com es desmarca Maxwell i com fa aquesta rematada creuada amb potència amb la cama esquerra que suposa el primer gol oficial amb la samarreta del Barça aquesta temporada del jugador brasiler Maxwell Scherrer. Un gran gol, perquè a més sembla que es quedava en poc angle, no? Però l'angle tan forta i col·locada. Superant Nauzet, aquí tenim la repetició d'aquesta jugada i, efectivament, rematada difícil. Aquí sempre es pot objectar, possiblement, que Nauzet no tapava prou correctament el pal curt, però, en qualsevol cas, rematada potent, sense donar més opcions de reacció al porter. El Barça ha continuat dominant. Aquí tenim aquesta pujada de Jeffrey i la primera targeta groga del partit que ha vist el lateral dret del Ceuta, el canari Aridane. Ha estat dur Ceuta en línies generals? No excessivament. El que passa és que pot semblar-ho després de la lesió de Jeffrey. Després veurem la jugada, però vaja, res de l'altre món. I aquí tenim el 0-2. Ha aconseguit Pedro en el minut 26. El canari que fins ara només havia marcat a la Lliga de Campions, ja havia marcat, però, a la Copa contra la Cultural Leonesa la temporada passada, és a dir, s'ha especialitzat d'alguna manera, Pedro, en col·laborar en les victòries en aquestes primeres rondes, sempre tramposes, com diu Pep Guardiola, de la Copa del Rei. Vegem com no ha arribat Thiago Alcántara a rematar en primera instància, però sí que ho ha fet Pedro Rodríguez. I tot seguit vindrà el que comentàvem, la jugada en què, com hem sentit dir a Pep Guardiola, Jeffrey Suárez ha fet una subluxació de l'espatlla que el tindrà segurament entre 3 i 4 setmanes de baixa. La treveta li ha fet aquest home, David Cañas, l'excentral del Girona. Ha vist targeta groga. Què és el que dèiem? No ha fet una entrada especialment dura, però suficient com per desequilibrar Jeffrey, que hagi caigut malament el jugador barcelonista, aquí ho tenim, i hagi patit aquesta subluxació. Deixa anar la cama Cañas, possiblement no té opció de jugar la pilota, però el que dèiem, amb un toc suau, ha desequilibrat el jugador canari, groga per Cañas i s'ha hagut de preparar per entrar al terreny de joc Nolito en substitució de Jeffrey. Llançament de falta de Keita. Seidu Keita, bona resposta la del porter Nauzet. Aquesta acció que tenia lloc al minut 31 de la primera meitat. I aquí tenim l'entrada de Manuel Agudo Duran. Nolito ha marcat 4 gols ja amb el Barça B a la Lliga aquesta temporada. Possiblement Nolito conegués bé aquest camp perquè, com a exjugador de l'Écija, el grup quart de la segona divisió B, el mateix que el Ceuta, segurament té coneixement de l'Alfonso Morube. I el Ceuta, que ha tingut aquesta oportunitat just abans del descans, després de la sortida de Pinto, ho ha intentat Raúl Loé, ex del Manchego de Ciudad Real, però la jugada ha acabat sense conseqüències, tot i aquesta pressió d'última hora del Ceuta, de l'equip de José de Deus. El Barça pot marxar al descans amb aquest 0-2. Per cert, de Deus, el tècnic del Ceuta, que, com veuran tot seguit, en el moment de marxar cap als vestidors, portava un micròfon incorporat a la solapa. Aquí ho tenen. Una cadena de televisió espanyola ha aprofitat l'oportunitat per poder viure d'aquesta manera el partit amb el tècnic del conjunt nord-africà. I en aquesta segona meitat, amb aquest 7-4 que imposa la fórmula de la Copa del Rei, on a més es juga segons les normes de la Federació Espanyola de Futbol, és a dir, no segons normes Lliga, només hi ha 5 jugadors suplents i no 7 com és habitual en els partits de Lliga. A més, Guardiola, per tant, tenia més complicacions a l'hora de triar. Doncs el que dèiem, amb aquest 7-4, el Barça ha continuat controlant
La segona meitat del partit, Bojan ho ha provat a l'inici, ho ha provat moltíssimes més vegades i després aquest home, Adriano Correa, ha tingut l'oportunitat amb un llançament creuat, de nou amb una incorporació a l'atac de sorprendre Nauzet i establia el 0-3. Ha reaccionat bé, però el porter del Ceuta. Aquí ha hagut un malentès entre Mascherano i la parella de centrals d'avui, Funtas i Bartra, però el mexicà Juan Ángel Seguro, jugador mexicà però format a l'Osasuna, no ha sabut aprofitar aquesta circumstància. S'ha desequilibrat, ho veurem clarament, i ell tot sol cau a terra. Ex del Real Unión la temporada passada. Seguro que també és conegut segurament pels equips catalans que s'hi han enfrontat quan l'Osasuna B estava al grup tercer de la segona divisió B. Aquí hem vist aquesta acció de Nolito, que ha culminat Bojan Kerkic. Que igual que li passa a Villa, sembla que té l'obsessió de marcar, no li entra. És curiosa aquesta circumstància dels dos davantercentres del Barça i ja ho ha comentat Guardiola a la roda de premsa i és una qüestió que també comenten molts entrenadors i han comentat entrenadors que han tingut jugadors davantercentre als quals no els entra el gol, que si les ocasions es creen ja és un primer pas. És a dir, pot haver-hi aquesta obsessió. I aquí hi ha una claríssima, eh? Sí, sí. Però el que diem, si arriba a les ocasions és important, ja és el primer pas. Després, malauradament no se saben aprofitar, com li ha tornat a passar aquí el davanter barcelonista, però segur que un dia o altre ha d'arribar aquesta represa golejadora tant de Bojan com de David Villa. Més accions del Barça a la segona meitat. Hauria pogut ampliar les distàncies al conjunt de Josep Guardiola. Aquí tenim l'acció de Nolito, una jugada que ha acabat en córner, amb un bon treball defensiu de Raúl Loé. Ha estat l'última ocasió clara d'aquest partit que ha acabat. Es el tercer año que hacemos esta eliminatoria donde es muy, muy peligrosa y el tercer año que nos la tomamos como las hemos de tomar y por eso estoy tan, tan, tan contento. Son esos días que un entrenador se está orgulloso de sus, de entrenar, de ser entrenador por cómo se comportan sus jugadores. Hemos dado un paso importante, pero mejor ser prudente, ser cauteloso. Sabemos que si vamos en casa y podemos hacer esta intensidad, este ritmo, conseguir hacer un gol, habremos dado el paso, pero el fútbol da muchas sorpresas. Con otro gol sí que hubiéramos tenido ya un paso muy adelante, pero mejor nos recuperamos, preparamos bien los próximos partidos y a ver cómo llegamos al partido de vuelta. No, el gesto con la afición de Ceuta, primero felicitar a la afición por otra vez haber venido aquí. El gesto es habernos comportado como nos hemos comportado. Es decir, cuando un equipo se comporta aquí, no es el mejor ejemplo que podemos dar de respeto a la gente que ha venido a ver al Barcelona. Este es el mejor ejemplo que hay. No hay otro. El esfuerzo y el trabajo es la manera para enseñar lo que es el Barcelona en España, en el mundo, de cómo nos hemos de comportar. No importa quién juega, sino cómo lo hacemos. Y eso es la mejor demostración de hacerlo.